Quan naixem, respirem perfectament, profundament, omplint la panxa d'aire. A mida que ens fem grans, anem adquirint vicis i perdem aquesta capacitat. Només quan dormim o quan estem molt relaxats, respirem de manera similar. Durant els 9 mesos de gestació, el fetus ha estat en remull, flotant en el líquid amniòtic. Per tant, per ell, l'aigua no hauria de ser un element hostil. L'exemple més evident el trobem a les classes de matronatació. El primer contacte que tenen els nadons amb l'aigua, a banda de la banyera. Però en què consisteix exactament la matronatació? La matronatació és l'activitat aquàtica feta amb els pares i els nadons junts. Els nens tenen que aprendre a reconèixer els límits de l'aigua, a desenvolupar la prudència, tenen que aprendre a sortir de l'aigua sols, tenen que aprendre a nedar i quan més aviat aprenguin millor, perquè deixaran de ser un perill. És el pare o la mare que té que actuar fonamentalment perquè el vincle afectiu és el que fa que podem treballar la flotació. Un altre exercici és treballar la immersió i ajudar-lo a agafar empenta per sortir cap a fora. Un altre exercici, per exemple, és la immersió, ajudar-lo a sortir cap a fora amb una flotació, fent un giro. I després, per suposat, la coordinació. O sigui, a partir del moment que el nen comença a gatejar, comença a tenir una autonomia a terra, podem començar la coordinació de mans i peus. La matronatació és una pràctica segura i ja fa uns anys que els seus beneficis estan reconeguts per la comunitat mèdica. La matronatació té una diferència en qualsevol altra activitat, que és que es mou en 3D. En 3D vol dir que quan neix només es pot moure en 2 direccions, que són horitzontal i vertical, i en canvi quan és en 3 dimensions es pot moure tota la musculatura del cos i per tant és un mitjà d'estimulació, de reforçament de la musculatura, de reforçament de les articulacions, d'eixamplament de l'aparell respiratori i té molts beneficis pel nan. Evidentment, el paper dels pares és fonamental en la matronatació perquè són els que faran que el nadó se senti protegit i tranquil a dins de l'aigua. A més, serveix per reforçar el vincle afectiu entre ells. Jo crec que és una cosa que només fem ell i jo. Jo estic segura que ella a la seva manera també li dono protecció, ens ho passem bé, és una diversió diferent que estàs a casa, joguets, no sé. És una manera de connectar molt diferent amb ell. Li noto que augmenta la seva autonomia, perquè té la capacitat de resoldre problemes que a la vida normal o quotidiana no es trobaria. Una de les millors coses que hem fet amb els nens, la veritat, perquè el medi aquàtic els ha ajudat moltíssim, el seu desenvolupament motor, hi ha moltes coses, molt. Va començar amb 3 mesos i poc i era un nen que a les dutxes normalment griterio i li molestava tot. I els primers dies de classe, els 2 primers igual, però després es va anar deixant anar. Inclús jo crec que ell sabia, quan veníem aquí ja, ja ho heu vist, li canvia com el caràcter i a l'aigua disfruta. I a casa s'ha tornat tot més fàcil també. Al bany el disfruta més, inclús quan veus que es posa una mica rabiós, banyo. I ja veus que s'ho passa bé i nosaltres genial, perquè a més arriba a casa rebentat i és un dia que t'assegures que dorm. Com veieu, a banda d'enfortir la relació entre pares i fills, la matronatació és una pràctica molt beneficiosa pels més petits, ja sigui en el terreny de la salut, reforçant el sistema immunològic, o en el terreny psíquic, permetent augmentar les habilitats vitals i adquirint un major desenvolupament psicomotor i intel·lectual.